Hola, avui us explicaré 4 pautes a seguir a l'hora d'obrir un vi. En aquest cas utilitzarem un llevataps de doble temps o de doble palanca i els passos a seguir bàsicament serà la d'extracció de la càpsula, extracció del tap i servei. En aquest cas utilitzarem la petita serreta que tenen els llevataps per fer un tall en rodó per la part de sota del bullet de l'ampolla. Aquest tall per sota ens permetrà que l'alumini o les restes del material de la càpsula no quedin per la part superior i d'aquesta manera ens caiguin a la copa quan fem el servei. Farem servir el tirabuixó del llevataps punxant amb força a la part central del suro i girant sempre el llevataps en lloc de l'ampolla. D'aquesta manera l'entrada serà molt més suau i sempre evitant traspassar el tap perquè partícules de suro no ens caiguin dins del vi. Un cop hem fet aquest pas, utilitzarem els 2 temps de les palanques per extreure el tap, fins la seva totalitat. Un cop extret, ensumarem el tap per identificar o mirar que no existeixi cap tipus de defecte en el vi. Finalment, i amb l'ajuda d'un antigoteig, procedirem al servei del vi. I ja podem gaudir d'un bon vi de la denominació d'origen Penedès.